Com cada dimecres, l'Hospital de Granollers ha donat les xifres de pacients ingressats amb Covid i de morts de l'última setmana. La bona notícia és que s'han donat d'alta 33 persones, però la mala notícia és que en tan sols una setmana han mort 7 pacients per culpa de la Covid-19. De fet, des de l'inici de la pandèmia, a l'Hospital de Granollers ja han mort 214 persones. Respecte a fa una setmana, el nombre d'ingressats s'ha reduït de 74 casos a 71. Són 3 ingressats menys, però les xifres continuen sent massa elevades i la transmissió del virus segueix en marxa. A més, en les properes setmanes i mesos pot incidir de forma important la nova variant britànica.